netejarem. Però això se fa en una espècie Espàtula. d'espàtula, de zinc, i així és més fàcil després en el roleu. Si no, si s'ha de fer a base de rodillo, no. Ai, tu poses la fulla. Això. Júlia, jo crec que és la que passa el càsting de... Un mort, jo no sé manejar-ho. No, si jo ho veig, que la faena bruta és millor. Ja, no? Vale, va, anem a l'ataque. A veure quina pasta. En roig, anem a fer-ho en tinta roja. Sí. ¿No te parece bien? No, me parece ya, vamos, genial. Si fueres més gran, només tal que... Va, jo ja soc. ¿Vale? Ahí. Venga. Vale, anem a veure. Macia Potaccia. Qué guay, ¿no? Agarra que tens les mans netes. Vale. ¡Que acabó! ¿Cabo qué es? ¿Qué es cabo? Que és cadó, que està acabó.